veure les escultures de Mariano Benlliure i també anem a passar per la sala Sorolla per veure uns vestits que dels seus, de finals del segle XIX, de la seva època. Se l'estem passant molt bé i ja hem vist l'actuació que han fet en el Palau de la Música. És un molt bonic honor. He anat al Palau de la Música i m'agrada molt, és molt gran i ha sigut molt, molt xulo. L'any passat i segur que ja no me'n recordo quasi i segur que va ser molt bé. Sí, Amàlia, sí. Reina Victoria Eugenia a caballo, 1922. La reina Victoria Eugenia a caballo. Madrid, María aquí. 1947. El retrato de María Sorolla, esta vez de Gis. Model de terracota que sería un posterior bust en mangue. A ver, un montón de bigotes. La escribañez también portaba bigotes, ¿sí o no? Sí. ¿Me estás grabando también la veo? Este bust doble en memoria de sus pares. Una periodista. Sí, no. El modelaje en yeso, con pared María Dolores, o con la presenta en el fang, ¿sí o no? Alguns colomins, fa 1970. En les pel·lícules que han sigut molt guanyadores, molt bones, molt bones en Espanya, en el certamen de cine, li regalen un Goya. Aquest és el bust de Alfons XIII, Vis-a-vis del nostre rei Felip VI. El par de castillos perquè té les dues banderilles, per cert, això se diu així. L'estàtua de Beat John de Rivera. 1967. Algo de xiquets. Primavera i tardor. 67. De una cosa de feta és de placa. Si considera que no es pot identificar amb ella, sinó més bé com un exemple de l'estim de Benlliure. Recomptesa de Fontenari, 1924. De l'artista, 1940. Mármol blanco, Lucrecia Arana. Vicente Blasco Ibáñez. Seguí bailando en la estafeta de bronce.